Txernòbil, una història natural, un enigma radioecològic. El 26 d'abril del 1986, a la 1:23 de la matinada, el reactor 4 de la central Lenin de Txernòbil, a Ucraïna, va escapar de tot control. Dues explosions i un incendi que va durar 10 dies van alliberar a l'entorn milers de milions de partícules radioactives i van contaminar vastos territoris de molts països. De seguida es va crear al voltant de la central una zona d'exclusió d'uns 30 quilòmetres de radi, prohibida a tota vida humana. L'endemà, els 135.000 residents que vivien a l'interior d'aquella zona van ser evacuats. No hi van tornar mai més. En aquesta zona vetada a partir d'aleshores a la vida humana, la fauna i la flora salvatges van quedar abandonades. Què se n'ha fet en tots aquests anys? Aquesta és la història silenciosa i lenta del món animal i del món vegetal sotmesos a l'acció de la radioactivitat. I explicada per aquells que l'observen i l'estudien des del funest accident del 1986, els científics. L'impacte d'aquells milers de milions d'àtoms radioactius, els radionúclids, en el medi ambient, significava per cada organisme viu, animal o vegetal, un combat que es desenvoluparia a escala microscòpica, completament invisible i al nivell més íntim de les cèl·lules, a les molècules i, més concretament, als cromosomes. Sempre n'hi ha hagut de radioactivitat a la Terra i sempre ha format part del medi ambient. La natura ha après a gestionar-la i ha desenvolupat mecanismes de reparació per corregir els efectes de les radiacions. Però quan hi va haver l'accident de Txernòbil, la natura no estava en absolut preparada per fer front a un augment tan sobtat de la radioactivitat. Així que els humans se'n van anar, va arribar la calma total. Ningú no s'aventurava en aquesta terra sinistra, en aquesta gran ciutat fantasma de Prípiat, en aquests pobles horribles on es va enviar l'exèrcit a destruir-ho tot per dissuadir de qualsevol desig de tornar-hi. Però aquesta calma seria pertorbada ben aviat per les curioses anades i vingudes d'un nou tipus de població absolutament sorprenent, els científics. Proveïts de passis degudament segellats, se'ls va permetre creuar aquesta barrera sempre fortament custodiada, porta oficial d'entrada a la zona prohibida, i bellugar-se lliurement per aquesta vasta terra de ningú. En particular per les zones considerades molt perilloses a causa dels nivells de radioactivitat milers de vegades superiors als normals. Em dic Sergei Gashak, sóc ucraïnès. Vaig néixer a Ucraïna, a la ciutat de Zaporizhia. El 1986, Sergei Gashak va ser un dels 800.000 liquidadors reclutats per netejar la zona prohibida. Quan el van rellevar per irradiació excessiva, es va prometre tornar-hi, aquesta vegada com a investigador. De tots els científics, Sergei Gashak és, sens dubte, el que ha participat en més estudis a l'interior de Txernòbil. Em vaig fer zoòleg i he recorregut a la zona amb una càmera i un cable a peu, amb cotxe i amb barca. Fa més de 20 anys que conec la regió. Se'm va fer molt familiar i m'hi vaig aficionar. Una contaminació tan elevada en un ecosistema tan enorme no s'havia donat mai.
En aquest laboratori a l'aire lliure, els científics descobririen fenòmens del tot extraordinaris. El més sorprenent és que no semblava que tinguessin por d'enfrontar-se a la radioactivitat. Aquesta àrea es troba a 2 quilòmetres de la central nuclear. Aquí la radioactivitat és 1000 vegades superior a la normal. Ah, hi ha alguna cosa. És un ratolí de bosc mascle. Viu aquí, en una zona molt radioactiva. Segurament deu estar molt contaminat, però es troba en un estat sorprenent. És molt àgil i molt fort, el sento als dits. Està disposat a lluitar per la seva vida. Es defensa i mossega aquest animal ferotge que l'ataca, l'home. Més de 2 dècades després del desastre, sembla que la natura, sorprenentment, s'ha refet del tot a Txernòbil. La zona prohibida alberga moltes espècies d'animals salvatges, incloses algunes que n'eren completament absents abans de l'accident. S'hi han instal·lat diversos ossos. És molt comú veure-hi porcs senglars, ants, cérvols o cabirols. Els ocells nien fins i tot el sarcòfag de formigó que cobreix el reactor mort, amb nivells de radioactivitat 1 milió de vegades superior a la normal. Curiosament, però, com el ratolí atrapat per Sergei Gajdusek, sembla que tots aquests animals gaudeixen d'una salut esplèndida. És possible que la zona d'exclusió de Txernòbil s'hagi convertit en un paradís per la fauna? I què els ha passat a les plantes? La vegetació és exuberant. Creixen arbres fins i tot dins dels blocs de pisos de la ciutat abandonada de Pripyat. A poc, però a un ritme sostingut, les restes d'allò que va ser ciutat modèlica soviètica són engolides per la selva. Cada poble s'ha convertit en una veritable jungla. Com en els animals, les radiacions sembla que no han fet cap efecte sobre la vegetació. Se'n riu la natura de les radiacions? L'anàlisi dels ratolins capturats per Sergei Gajdusek és encara més intrigant. Aquests petits rosegadors són de gran ajuda, ja que es deixen capturar fàcilment, i sobretot també pel fet que ja han superat la 40a generació des de l'accident, mentre que els humans només són a la primera. Aquests animals, per tant, poden proporcionar informació valuosa sobre els efectes a llarg termini de la radiació. Es tracta d'un ratolí jove, sexualment actiu. Està sa i és molt vivaç. No té cap alteració visible que es pugui imputar a la radiació. Però ha de ser altament radioactiu perquè era el bosc vermell. Ara en mesurarem el nivell de radioactivitat. Sergei Gajdusek ha aconseguit instal·lar a la seva caravana al laboratori un gammàmetre. Aquest aparell li permet mesurar amb precisió la quantitat de radioactivitat emesa pel cos dels ratolins i determinar, per tant, si són o no ratolins normals. Aquest pic és característic. Aquest ratolí és altament radioactiu segons el nostre paràmetre de control. Això vol dir que hi ha una gran quantitat de cesi-137 al seu cos. És lògic, perquè els animals mengen tota mena de plantes, insectes i bolets del bosc. Absorbeixen, per tant, grans quantitats d'àtoms radioactius, els radionúclids. El que és increïble és veure que, malgrat tot, aquests animals sobreviuen i es reprodueixen. I, curiosament, tenen un aspecte normal i sa. De tota manera, m'hauria estranyat molt que haguessin capturat un animal no contaminat. Com és possible que un animal tan radioactiu no mostri cap alteració visible i pugui viure en un entorn com aquest? Per entendre com ha arribat la natura a aquesta situació tan paradoxal, ens remuntem al moment de l'accident, concretament a l'explosió del reactor número 4 a la 1:23 del 26 d'abril del 1986. Súmmum de la mala sort. El reactor acabava de ser recarregat de combustible. Contenia 200 tones d'òxid d'urani.
Hi va haver una explosió. No una explosió nuclear, una explosió tèrmica. La llosa de formigó es va aixecar i tot el combustible es va dispersar pel medi ambient. I després aquestes partícules van caure a terra com boles de petanca. Denis Stamos i el seu equip de l'Institut Francès de Protecció Radiològica i Seguretat Nuclear treballen per determinar quins són els efectes d'aquestes partícules radioactives sobre el territori. Si només hi hagués hagut l'explosió, aquest accident no hauria estat tan catastròfic. La radioactivitat s'hauria contingut dins del radi de 30 quilòmetres, ja que totes aquestes partícules, molt pesants, haurien tornat a caure al voltant del reactor. Malauradament, però, es va produir un incendi i va durar 10 dies. En el moment de l'incendi, la temperatura del nucli del reactor va pujar molt. Val a dir que aquest combustible contenia ja tots els elements radioactius produïts per fissió que es generen en una planta nuclear. Els més pesants van caure de seguida al voltant de la central, però els més lleugers, els més volàtils, es van escampar força lluny. Es va formar així una columna radioactiva que va emprendre un viatge. Un viatge molt llarg. S'havia creat el famós núvol de Txernòbil, que feia cas omís de les fronteres traçades pels homes. Vet aquí el recorregut que va fer del 26 d'abril al 9 de maig del 1986, científicament reconstruït a partir de milers de dades. En 10 dies, milers de milions de partícules radioactives es van escampar al medi ambient a mercè del vent, 30.000 vegades les emissions de totes les centrals nuclears del món en un any. Encara avui dia, el 3% de la radiació que rebem a diari procedeix del núvol de Txernòbil. A més, la meteorologia també hi va intervenir. Va canviar la direcció del vent i la columna de contaminació va girar. I després, encara va ploure. Allà on va ploure, la pluja va precipitar els elements radioactius i per això hi ha les clapes de contaminació. Als llocs on no va ploure, no hi va haver precipitacions i per tant no es van contaminar. D'aquí ve aquesta dispersió de la radioactivitat en taques de lleopard i la dificultat per tractar aquesta àrea, perquè la contaminació és totalment aleatòria. Milers de mesures han permès obtenir un mapa de la contaminació i redibuixar els límits de la zona prohibida. Les restes de l'explosió i la pluja de cendres mostren variacions molt grans del nivell de radioactivitat, gairebé a l'atzar. Es va instal·lar una nova tanca, però que deixava fora moltes regions altament contaminades, algunes de les quals no van ser mai evacuades. Sota el sol primaveral del 1986, quan tots aquests milers de milions d'àtoms, els uns més radioactius que els altres, es van escampar al medi natural, va començar una batalla de grans proporcions. Els científics la van anomenar la fase aguda. Els organismes vius, plantes o animals, que van tenir la desgràcia de rebre aquesta capa de cendra, van haver d'afrontar una radioactivitat enorme en contacte directe amb les seves cèl·lules. Aquests organismes van ser sotmesos a l'acció terrible de la radioactivitat.